Olivier G. Palma es va presentar de forma oficial de cara a la temporada 2018-2019, un any en el que el conjunt mallorquí té com a gran somni lluitar per l'ascens de l'ACB. S'ha fet un projecte molt bonic, aquest estiu s'ha treballat molt bé i jo, pese a acabar molt mal la temporada, enguany ha vingut amb molta il·lusió i estic molt il·lusionat, tinc moltes ganes de que comenci la Lliga. Estamos en la tercera semana de pretemporada, es verdad que hemos construido una plantilla muy ilusionante, una plantilla que sin duda alguna es una de las mejores plantillas de la competición, pero ahora nos toca, y esa es mi labor, construir un equipo, ¿no? Por lo tanto, después de haber completado la tercera semana de pretemporada, como comprenderéis, queda mucho camino por delante para llegar a conseguir ese objetivo. L'acte va celebrar a les magnífiques instal·lacions de l'hotel Village Collection de Sant Antem. Olivier G. Palma va presentar els jugadors i staff tècnic del primer equip i la segona nova equipació. Un homenatge al patrocinador principal serà de color fúcsia. Després de la presentació, el president del club, Guillem Boscana, dedicava unes paraules als assistents. L'objectiu principal és estar quart, quin, tercer, durant tota la lliga, i això farà que la gent s'engresqui, que la gent tingui il·lusió i el que he dit en el posament, i en el moment adequat estar en el puesto adequat. Et sent més il·lusionant, et sent que tinc més ganes. A la presentació acudirien autoritat de les diferents institucions, a més de representants de patrocinadors d'aquesta temporada del club i tota la junta directiva del Iberojet Palma. Un projecte il·lusionant i que té com a gran objectiu que Mallorca tingui per primera vegada en la seva història un equip a l'ACB.